Anem a convidar a Ignasi Cervera Arbona, que ens acompanya ja a la mesa. Té vostè 8 minuts per a fer la seva intervenció. Bon dia a tots i a totes. En primer lloc, agrair-vos que m'hàgiu convidat. Jo soc Ignasi Cervera, vinc en representació del municipi d'Orba, en la comarca de Marina Alta. Nosaltres entenc, o així ho entén la gent, que som un municipi de referència en el tema de gestió de residus, i bàsicament ho som perquè nosaltres hem apostat molt clarament per un tipus de recollida que pense que és la que hauria de contemplar la legislació en molts aspectes, o en pobles similars als nostres, en pobles menuts o mitjans, que bàsicament es tracta d'optimitzar la recollida separada en origen. Bé, nosaltres ho fem porta a porta o bé mitjançant altre tipus d'elements o altre tipus de sistemes, bé sigui en SIG, bé sigui el famós SDR. Al final són sistemes que optimitzen la separació en origen i que penso que són molt positius de cara a la gestió de residus. Nosaltres estem aconseguint uns resultats magnífics. Estàvem l'any passat en uns percentatges de recollida selectiva del voltant del 15%, això implica directament enviar a l'abocador el 85% dels nostres residus. Actualment ens trobem uns percentatges de recollida selectiva del 80%, enviem a l'abocador menys del 20% dels nostres residus. Per tant, això l'únic que manifesta o que posa de relleu és que és molt més important del que es pensem optimitzar sistemes de recollida separada en origen. És un fet en el que hi ha que incidir. La gestió de residus no es limita bàsicament al tractament i eliminació, sinó que la part principal, insisteix, és en la recollida separada en origen. S'ha demostrat molts aspectes que per moltes campanyes de conscienciació que fem, que per molts contenidors que posem i tal, s'arriba fins a un nivell de recollida, però que realment cal, per a mi, entenc un canvi de sistema en aquest sentit. Orba és exemple, i en això estem recollint també, com ha fet Novedós, a banda del porta a porta, la recollida selectiva en origen també de la matèria orgànica. És un fet que també pense que en aquest sentit ha d'incloure o inclou la proposta de llei, que es tinguin en compte les infraccions. I en aquest sentit sí que m'agradaria destacar principalment que la matèria orgànica ha de ser precisament això, matèria orgànica. He pegat una llegida en diagonal per la llei i veig que la llei admet impropis de fins al 25% en matèria impropis dins el que és la part de recollida orgànica d'un 25%. Per a mi, des del meu coneixement i de l'experiència d'Orba, això seria un fet que caldria reflexionar al respecte. Per a mi seria un fet intolerable que un 25% d'impropis en matèria orgànica, això directament, per a mi, al meu entendre, resta. És un fet sobre el que vos anima al que debatiu, per tal que després, si separem bé en origen, perquè hi ha mecanismes per separar bé en origen, i en Orba ho hem demostrat, després allò s'ha de tractar d'una manera correcta. Per tant, si recollim, si separem bé en origen i la matèria orgànica en aquest sentit és de qualitat, després podrem elaborar el producte de qualitat en forma de compost. Per tant, sí que vos anime a reflexionar en aquest sentit sobre això. Altre fet són els percentatges que s'estableixen per a cada fracció. Jo vos anime a que mireu les dades d'Orba per a que feu un pensament, i també m'agradaria ja per acabar insistir, perquè Orba sí que és cert que són pioners o en certa manera són municipis de referència o són més mediàtics i tal, però no crec que el tema de gestió de residus i els números d'Orba depenguen en gran part del condicionament territorial dels municipis. És a dir, no és una qüestió de municipis menuts o de municipis grans, sinó que també anima que la llei contemple solucions per a ciutats grans, per a comerços grans, perquè al final el quid de la qüestió està ahí. Poden hi haure moltes Orbes a nivell de País Valencià, però el ben cert és que si no aconseguim que València, Alacant, Castelló, Alcoi, Elx també s'animen i s'impliquen, i la llei així no contemple a garantir uns mínims de recollida separada en origen, el ben cert és que estarem fent ben poc. Per tant, per concloure, incidir, superimportant per a mi, garantir mecanismes de separació en origen, garantir que aquesta recollida en origen no continga més impropis dels que hauria, i en això també vos anima que mireu dades de Catalunya d'impropis, sobretot en orgànica, i garantir també un tractament i una eliminació adequada del producte recollit. Després, pel que fa a mitjans de recollida,
porta a porta és una opció, contenidors intel·ligents són una altra, SIG són una opció, SDR per a mi també és una opció ben vàlida. Per tant, a partir d'ahir reflexioneu i jo estic segur que entre tots podrem fer que al final el municipi d'Orba s'estenga al llarg i ample del País Valencià i que tots siguem un poc Orba en aquest sentit. Val. Bé, li queden 3 minuts, si voleu li s'acumulo per a després. Passem al torn d'intervenció dels grups parlamentaris. Té la palabra el ilustre diputado Domingo Rojo. Sí, buenos días, señora presidenta. Buenos días, señor Cervera. Muchas gracias por su intervención y efectivamente coincidir con su reflexión de que el reto, aparte de que haya muchos Orbas en la Comunidad Valenciana, el reto está en las grandes áreas metropolitanas, donde yo creo que ese nivel de concienciación es más difícil o no se está consiguiendo, y eso es un poco lo que ayer estuvimos viendo, es decir, que donde estaba fracasando la sociedad es en ese nivel de concienciación para que la gente haga esa recogida selectiva en origen. Y yo creo que el reto está en las grandes áreas metropolitanas, donde creo que ese reto es bastante más complicado de alcanzar. Entonces, un poco le quería hacer pues eso, una reflexión en qué medida se podría trasladar ese éxito de Orba a las áreas metropolitanas. Quiero decir, porque es verdad que en un municipio mediano, pequeño, la gente se conoce y es más fácil la concienciación porque los vecinos se conocen, que no en las áreas metropolitanas donde la gente es más independiente, ¿no? Muchas gracias. Perdón. Gracias, señor Rojo. Passem al torn d'intervenció del grup parlamentari Ciutadans. Gracias, presidenta. Buenos días, bienvenido, señor Cervera. Bueno, en primer lugar, darle la enhorabuena por la puesta en marcha en Orba, que realmente cuando se lee pues parece que es lo idílico, lo que debería ser, pero coincido con mi compañero, con el señor Rojo, en cuanto pienso que más allá de barrios concretos de un municipio, en grandes poblaciones, lo veo un poco difícil. Desde luego sería lo ideal, pero lo encuentro un poco difícil. Probablemente usted me pueda decir que no lo es tanto. Le escucharé atentamente. Pienso que hay algún problema más, aparte de la educación y el civismo del usuario. También deberíamos tener en cuenta la vigilancia por parte del municipio. Mire, yo le voy a decir concretamente, porque ha nombrado usted además a mi población. Yo soy de Alcoy y ahora mismo en el barrio en donde yo vivo no tenemos contenedores, tenemos que ir a tirar la basura a otro barrio por un motivo muy claro. Vivimos algo apartados de la ciudad y o bien se creaban pequeños vertederos donde estaban los contenedores del barrio, o bien cuando querían ponerlos en una zona que estuvieran más visibles, pues ningún vecino los quiere al lado. Quiero decir que verdaderamente tenemos un problema. Aparte de eso, respecto a la ley, me gustaría que, si puede, incida algo más o nos explique, porque ha dicho usted que el sistema SDR que le parece una opción válida. A ver si puede explicarnos un poco más por qué. Muchas gracias. Gràcies, senyora García. Passem al torn d'intervenció del grup parlamentari Podem. Bon dia, gràcies, presidenta. Gràcies, senyor Cervera, per comparèixer així, portar l'experiència del seu municipi, per la qual li donem també l'enhorabona per aconseguir dur a terme experiències innovadores. I com bé estava relatant, i ha posat el focus, un dels grans problemes en la gestió de residus és precisament la gestió de la matèria orgànica, perquè té un grandíssim valor si es tracta de la manera adequada. I en aquest sentit m'agradaria saber quina utilitat estan donant-li al compost que resulta de la recollida selectiva de la matèria orgànica, com el transformen. Ho sé perquè hi havia un problema horari en el bar on estava i he arribat tard i m'he perdut a la millor això, però si ja ha començat en aquest moment? Vale. Pues aleshores, si el compostatge l'estan fent en diversos llocs dins la localitat o en un sol, i com es vigila que es du a terme de la manera correcta, si té una utilitat agrària o per altres utilitats.
I després hi ha una de les figures importants en aquesta llei és la recuperació de l'Agència de Residus que preveia la llei valenciana del 2000 i que ha quedat sempre abandonada i que en altres comunitats, com tindrem ocasió d'escoltar després, té una importància enorme el poder comptar amb una agència que precisament que coordine tota l'activitat interadministrativa. I volia saber vostè, com a alcalde d'un municipi xicotet, com veu quin paper podria jugar l'agència per a vostès, per als municipis mitjans i xicotets. I també una altra de les qüestions que està eixint reiteradament és el problema de la falta de transparència en la gestió. Jo no sé si vostè com a alcalde té idea de què passa amb el FEM que després que separa la gent, no? Què passa amb cadascun dels contenidors, com arriba, on arriba, si els estan pagant, si vostès fan la recollida per, imagina, Ecovidre i Ecoemes, perquè en alguns municipis és així, és el municipi el que ho fa en nom d'ells, després si tenen la transparència suficient per a saber quant està costant el que vostès estan fent i aquest servei que estan fent en nom d'aquestes fundacions, si estan rebent o no els diners que pertoca, perquè un dels grans problemes és que no se sap com que en el FEMER gris o verd, depèn d'on siga, el general, s'està recollint també plàstic. En el vostre cas, si esteu fent recollida selectiva de la matèria orgànica, imagina que ara el que teniu és un sec i humit, no? O alguna cosa així. Aleshores, tindreu més capacitat de poder diferenciar el que va en el sec i poder saber quantes són les tonellades reals que esteu produint de cadascun dels tipus de residus. Amb la qual se suposa que hauríeu de saber de forma molt més aproximada, o sigui, molt més certa, perdó, quina és la quantitat que haurien de pagar-los pel servei que fan, cosa que no està passant en altres municipis on no es fa la recollida selectiva i l'estar barrejat i dur incloure tants envasos, vidre, metalls, etc., és molt més difícil fer el compteig. I és una de les preocupacions que tenim per saber si els municipis tenen la capacitat o no de fer un seguiment molt ajustat de si estan rebent els diners que els pertoca o no a canvi del servei que fan. Gràcies. Moltes gràcies, senyora Gascó. Passem ara al torn d'intervenció del grup parlamentari Compromís. Moltes gràcies, senyora presidenta. Moltes gràcies, senyor Cervera. Nosaltres, un dels motius per cridar-lo a aquesta comissió era un poc que ens explicara com funciona el servei de porta a porta en la seva població. Així hi ha companys d'altres grups parlamentaris que dubten que aquest tipus de recollida se pugui dur a terme en grans ciutats i hem de dir que Milà, per exemple, té porta a porta, tot el nord d'Itàlia i part del nord d'Europa també la té i és una manera diferent que probablement siga més eficient a l'hora de gestionar la recollida. Per això volíem preguntar-li com se realitza aquesta recollida porta a porta en Orba, com han aconseguit que la gent participe del nou sistema de recollir el FEM, si existeix algun tipus de benefici per a qui ho fa bé o algun tipus de multa per a qui ho fa malament, perquè hem de recordar que en Europa se sanciona qui no utilitza les bosses de manera correcta, i com s'ha fet aquest procés de canvi, perquè les experiències que estem treballant en noves maneres de recollir el FEM ens estem adonant compte que és molt important acompanyar a la població, estar sempre, tindre contacte amb ella per a que efectivament acabi el procés i se reacostume a tirar el FEM de forma diferent. Després, per una altra banda, també voldríem preguntar-li quin ha sigut el recolzament de la Generalitat en aquest procés i si pensa que és possible, tenint en compte que més del 50% dels municipis valencians tenen un tamany o tenen una població com menys de 2.000 habitants, que són tots pobles xicotets, que per tant haurien de tendir a aquest sistema perquè és el més, s'ha demostrat que és el més eficient. Si pensa que en els mitjans que té en aquest moment la Conselleria pot, siguent com té el repte que en l'any 2021 té que estar implantada la recollida de matèria orgànica en Oritge, pot fer front a aquest repte i quina seria un poc la manera de
poder ajudar els ajuntaments a que veritablement ho puguen fer. Moltes gràcies. Gràcies, senyora García. Passem ara al torn d'intervenció del grup parlamentari socialista per un temps de 4 minuts. Gracias, señora presidenta. Bienvenido, señor Cervera, señor alcalde. Aplaudo su gestión. La verdad es que, bueno, lo vi en las jornadas que se organizaron desde la Dirección General con ustedes allí en Orba, y entonces es una experiencia que es para aplicar en muchos pueblos, como usted dice, pequeños de entrada y luego, ¿por qué no en los grandes? Es un reto que creo que hay que plantear, ¿no? Pero, a mí me gustaría, bueno, algo parecido a las preguntas que se han hecho anteriormente. ¿Cómo fue la implantación de CE? ¿Fue de un día para otro? ¿Fue de forma progresiva? Porque progresiva, por ejemplo, los grandes productores y después a lo mejor en los domicilios. Yo creo que aquí, bueno, ha hablado usted también de las campañas de concienciación, y es verdad que tratamos de concienciar y sensibilizar a la población. Nos estamos gastando ya una cantidad de dinero importante, y sin embargo usted, por ejemplo, ha comentado que si no es luego la vamos a decirlo así, imposición o la implantación de un sistema que la gente ya la eduque, no se responde. No se obtienen los resultados tan espectaculares que usted ha comentado, ¿no? Entonces, yo me gustaría saber, porque, bueno, cómo se ha realizado. Yo creo que la figura del educador ambiental que estuve viendo cuando estuve en la jornada es fundamental. Es decir, a la gente durante un periodo importante quizás se necesite que se esté encima de ellos, tratando de reconducir prácticas que a lo mejor uno piensa que incluso son aceptables y no lo son, y que por lo tanto esa figura, pues a lo mejor habría que meter bastante dinero invertir bastante dinero en este tipo de trabajadores. Y otra cosa, yo no sé cuánto tiempo lleva ya ustedes, pero me gustaría saber si ya han hecho ya un análisis económico, ¿no?, del sistema anterior y el sistema actual. Me imagino que este es, vamos a llamarlo, menos eficiente a nivel económico, pero medioambientalmente y también en cuanto a la recogida espectacular que usted ha mencionado, pues me imagino que esto, pues no, esa diferencia será mínima, ¿no? Y otra cuestión, ¿tienen algún régimen de incentivación o de sanción? Yo sé que cuando alguien no lo ha hecho bien, lo que el educador, creo que se le ponía una etiqueta o algo de esto, y al día siguiente creo que el educador iba a la casa y volvía a reconducir un poco esa práctica. Y nada más. Muchísimas gracias. Gràcies, senyor Pineda. Passem al torn d'intervenció del grup parlamentari popular. Gracias, señora presidenta, y gracias, señor Cervera, por su exposición. Al fin y al cabo se entiende. Orba tiene poco más de 2.000 habitantes, 2.111 habitantes. Y bueno, ayer ponían de ejemplo de una buena gestión en residuos Ayora, que tiene el doble de habitantes. Hay municipios en los que más pequeños y de ese tamaño, pues, se pueden adoptar medidas, el puerta a puerta u otras. Hay municipios que no es el puerta a puerta el que se está y que también están obteniendo buenos resultados. El fin, y que el fin justifica los medios, en este caso está claro. Al final, todos intentamos que la gestión de residuos no nos coma, ¿no?, que la basura no nos llegue a comer y dejar de enterrar el máximo posible, ¿no? Lo que ha explicado nos parece estupendo, pero no vemos que esta ley no resuelva absolutamente nada respecto de que vaya por el camino que usted está indicando. Es decir, no se necesita, y de hecho usted lo ha demostrado, no se necesita esta ley para hacer lo que usted está haciendo. Y por lo tanto lo que nosotros criticamos es la mala redacción ya de por sí de esta ley, los plazos que los hace difícilmente cumplibles, la falta, por supuesto, de financiación de la misma, ¿no?, que ni siquiera está valorado económicamente el coste que supondría la aprobación de esta ley, y que es fundamental que vaya acompañado de presupuesto una ley para poderla llevar a cabo. Pero bueno, son circunstancias que en este caso no existen, y por eso no la podemos apoyar. En
es que no tengo ninguna pregunta que hacerle. Usted dice que apoya el SDDR. Bueno, nosotros hemos dado infinidad de argumentos para... o sea, nosotros no es que no apoyemos el SDDR, es que lo vemos totalmente difícil de aplicar en un ámbito, además en un ámbito regional, no de ámbito nacional. Y es una de las cosas que también hemos criticado respecto de esta ley, que muchas de las medidas, prácticamente todas que propone, en aplicarlas en el ámbito de la Comunidad Valenciana, de una comunidad, es bastante complicado y nos dejaría muy por debajo de las circunstancias de otras comunidades autónomas respecto a la competitividad de empresas o incluso a la posibilidad de consumo sobre productos, ¿no? De que un consumidor pueda acceder a unos productos o a otros. Yo supongo que, no sé, que usted no sé si ha llegado a poder estudiar hasta ese punto las consecuencias que tendría la aplicación de esta proposición de ley si se aprobara tal cual está redactada. Y nada más. Gracias por su asistencia y espero que siga, que en Orba se siga teniendo éxito en cuanto a la gestión de residuos. Gobierne quien gobierne, por supuesto. Gràcies, senyora Díaz. Bé, torna a tindre vostè la paraula per a contestar a tots. Deuria tindre 4 minuts, més els 3 que teníem d'abans, uns 7 minuts. Bé, intentaré respondre a tots, ho faré un poc en diagonal, però bueno, jo penso que sí que s'ha incidit en dos grups en el tema de l'SDR. Jo entenc que és un tema polèmic i que segurament algú li vulgui treure el seu rasquit. Jo he parlat de porta a porta, de SDR, de contenidors intel·ligents i de sistemes integrals de gestió. Per tant, no m'importa el nom, sinó que m'importa el mecanisme que garanteix la màxima eficiència en la separació de residus. Digueu-li com vulgueu en aquest sentit. El que ha d'apostar la llei és per sistemes que garantisquen la recollida en origen en quantitat. Després ja vosaltres li direu conforme vulgueu, o aplicareu el model que vulgueu. Una cosa també és certa, que no són incompatibles un sistema amb l'altre, tant a nivell de recollida com a nivell de contenidors, etc. Ahir, a banda, polèmiques a part, tampoc és que vulgui entrar. L'altre fet a destacar és el nivell de territorialitat, ja ho han dit també Teresa, municipis grans, ciutats, municipis mitjans, municipis menuts. No importa el tamany, perquè una ciutat es treballa per barris, i Milà ho aconsegueix, Barcelona ho està fent, i per tant jo penso que València, Alacant, Alcoll, Elx, etc., no deurien deixar passar l'oportunitat. Per tant, l'excusa del tamany, l'excusa de, també ho ha dit vostè, de qui governa, per a mi no són excuses. Vull dir, tots tenim clar en aquest sentit que hi ha unes normes de circulació o que hi ha unes normes de convivència ciutadana en aquest sentit. El que no entenc jo, i també intento respondre al Partit Socialista en aquest sentit, és perquè ningú assumeix ja d'una vegada que té que haver també unes normes de convivència pel que fa a gestió de residus. Si no es permet que cada un conduís cap on vol, perquè s'hauria de permetre que cada un gestioni residus com vol. Estem en el segle XXI i ahir hauríem de marcar patrons. El que diferencia Orba d'altres municipis, i això ho diuen també els resultats, és que en Orba ja el fet de separar en origen ja no és una qüestió voluntària, i també responc. En Orba el fet de separar en origen és una qüestió que s'ha de fer perquè hi ha unes normes que diuen que en Orba els residus es gestionen d'aquesta manera. Si anàrem a una qüestió voluntària segurament estaríem en percentatges de recollida selectiva del 20%, que és on estan pràcticament tots els municipis del País Valencià i on estava en Orba. Per tant, aplicar normes de convivència, nosaltres sempre ho hem fet des de l'educació, no creiem que sigui tan difícil separar un vidre d'un plàstic d'un tros de lletuga, parlant en plata. Per tant, s'ha de fer en un to positiu. Nosaltres intentem no aplicar ningun tipus de sanció. També és cert que per molt que incidim en missatges de s'ha de reciclar, per bé del planeta, etc., no s'aconsegueixen resultats. Això no ho dic jo, ho diu l'experiència, i per tant es poden gastar els milers d'euros que ens dona la gana, però no aconseguirem res si continuem en sistemes voluntaris de separació de residus. Per tant, el que incidís jo és en això, de que el sistema s'ha de marcar unes normes. No pot ser voluntari, no pot ser que cada un conduïsca per on li dona la gana, no pot ser que cada un gestioni residus conforme li dona la gana, perquè al final això té un impacte sobre la resta de la societat, i per tant pense que són necessàries mesures com aquesta. El que comentava el Partit Popular en aquest sentit, de que no creu necessària la llei perquè Orba ja ho ha fet sense la llei. Orba ho ha fet perquè n'hi ha hagut un govern i també una posició, en certa manera, que han volgut fer-ho.
però després s'ha demostrat que els altres municipis del País Valencià no ho han fet. Per tant, cal recaure en aquest sentit de que és necessari una llei d'aquest tipus per a que marque ja i deixi de ser una cosa voluntària. Un altre fet que així és el tema de l'agència de residus. Jo insistís que, igual que he dit en els SICs i en l'SDR, no sé el nom, no sé com forma vulgueu dir-li, el pressupost que vulgueu dotar-lo, no. El que sí que és cert és una entitat que en certa manera ajuda els municipis a que l'exemple d'Orba no siga un fet aïllat, sinó que siga una realitat. En Catalunya tenen l'Agència Catalana de Residus, igual que tenen l'Agència d'Ecologia Urbana de Barcelona. Però, bueno, jo no, ja dic, no entraré en el nom, però sí que és cert que jo, la sensació que he sentit és que tenim un molt bon director general de residus, de Joan Piquer, que té molta voluntat, però sí que és cert que no sé jo, vull dir, des de fora em dóna la sensació com a que falta pulmó en aquest sentit. I per tant, digueu-li agència, digueu-li Baersa, digueu-li com vulgueu, però sí que jo faria una aposta clara des de la Generalitat per afrontar això en una certa perdoneu, vull dir, en una certa implicació, ¿vale? La fórmula la poseu vosaltres. Nosaltres, el fet este és un fet voluntari, la instauració de porta a porta, que bàsicament el podeu seguir per internet, però bàsicament es tracta de treure els residus correctament separats en la porta de casa, i si es treuen correctament separats, el camió de recollida es recull i se'ls emporta. Si es treuen mesclats, no es recull i es deixa allí, i va un educador ambiental i fa campanya. També és cert que nosaltres venim traient a l'ordre de 600 poals al dia de basura. Se'n quedaran per recollir 3 o 4. Vull dir, la gent, si no separa correctament i no li replegues la basura, al final la basura li molesta per dins de casa. Per tant, la gent ja fa per separar correctament. Vull dir, i això és molt més eficient que qualsevol pamflet o que qualsevol publicitat. Què fem en això? Recollim l'orgànica. Actualment s'està portant a l'abocador i allí s'està fent una espècie de compost que ara, de cada aniversari del porta a porta d'Orba, repartirem entre el veïnat d'Orba, ¿vale? Retornarem aquest esforç que ha fet la població en forma de compost a la gent. No ho he dit abans, però nosaltres la competència municipal arriba fins a la recollida. El que passa després de la recollida, des dels ajuntaments podem fer ben poca cosa, però sí que des d'un ens com la Generalitat s'haurien de garantir que les plantes estigueren equipades per tal de que aquells que fan la recollida en matèria orgànica de qualitat la puguen tractar d'una manera de qualitat. I això sí que pense que ahir cal insistir molt perquè no estan preparades. Nosaltres hem fet un esforç, però després arriba un punt que és difícil continuar el procés, per tant ahir sí que s'hauria d'incidir. Pel que fa a la transparència en la gestió de residus, el ben cert és que és un àmbit bastant complicat, bastant lleig, sempre ha tingut la seva història, sobretot els pobles de la Vega Baja també coneixen la història que van patir allà baix. Nosaltres el ben cert és que sabem perfectament tots els quilos que eixen del municipi d'Orba i per tant tots els que van a la planta de tractament, tots els que van en forma d'orgànica, tots els que van en forma de resta, tots els que van a la planta de tractament de vidre, perquè la recollida no es la fa Ecovidre, sinó que la fem nosaltres, i per tant ahir hem aplicat criteris també de transparència, perquè volen ser nosaltres, els nostres gestors, els nostres residus, i en tot moment saber què estem enviant. I en Ecoembes el mateix, els camions ixen d'Orba en un pesatge i arriben a la planta de Baersa d'Ecoembes en un pesatge, per tant nosaltres en això no tenim ningú tipus de problema. El balanç econòmic, ahir sí que és cert que nosaltres tenim un estudi que es marcava que més o menys el balanç econòmic seria el mateix, que es quedaríem en els mateixos costos, però sí que és cert, i jo animaria, millor així molts alcaldes i alcaldesses no ho veuen com jo, que s'han d'implementar cànons. Vull dir, aquell que ho fa mal, els cànons d'abocador, que tan famosos són en Catalunya i en el País Basc, haurien de començar a implantar-los i a penalitzar tot allò que s'envia abocador. I això faria que el balanç econòmic seria molt més positiu de cara a mecanismes que recullen d'una manera correcta, en origen. Nosaltres ho hem fet en Orba per voluntat, per consciència ciutadana de cara a apropar el servei a gent major, i ahí està el quid de la qüestió, perquè comentaves del coll, la gent separa quan té mecanismes per a separar i per tant es tracta d'apropar la separació en origen al veïnat, més prop que nosaltres que ho tenim en la mateixa cuina no ho té ningú, però si tu tens contenedors a 500 metres ja segur que no vas a separar. Per tant es tracta d'això. Insisteixen que nosaltres ho hem fet per voluntat social, per voluntat ambiental, però sé que en Catalunya, per exemple, hi ha molts municipis que ho fan per voluntat econòmica. El que passa és que aquí, en el País Valencià, no està la voluntat econòmica perquè pràcticament és més barat enviar a abocador que recollir directament ben recollit. Per tant, ahir sí que s'hauria d'incidir i en penalitzar tot allò que va
abocador. Jo, per tant, penso que en certa manera he contestat un poc en diagonal a tot. De totes maneres, estic a la vostra disposició per aclarir qualsevol dubte, i sí que m'agradaria que això no es polititzara ni ningú pensara que ha de ser governs d'esquerres o governs ecologistes que han d'implantar això, sinó que perfectament qualsevol grup ho pot fer i qualsevol municipi, des del més menut a la ciutat més gran. Partint de la realitat territorial que tenim al País Valencià, a mi em sembla que ja estem anant cap arrere, vull dir, ja estem perdent temps per no començar a implantar-lo. Vull dir, nosaltres no tenim ciutats com Terrassa, Sabadell, Badalona, Barcelona, etc., sinó que tenim pobles i ciutats com Gandia, Alcoi, que relativament són ciutats mitjanes. Per tant, ja fem tard, des del meu punt de vista. Moltes gràcies, senyor Cervera, per la seva intervenció. Fem un recés per a donar pas al següent compareixent. Bé, moltes gràcies, presidenta i grups parlamentaris per deixar-me comparèixer avui davant de vosaltres. Jo vinc en representació de l'Associació de Supermercats. Tinc la presentació preparada en castellà, pero bueno, si no os importa, después podré contestar en valencià, pero lo digo, sigo en castellano, ¿no? En primer lugar, me gustaría contextualizar y dar algunas claves básicas y rápidas en torno a lo que hacen los supermercados en el contexto, o nuestro papel en el contexto de la economía circular. Nuestra asociación es actualmente la asociación de supermercados con mayor representatividad y peso dentro de la alimentación organizada en la Comunidad Valenciana. Contamos con cerca de 1.000 tiendas, lo que supone el 60% de la superficie de alimentación, dando empleo estable a más de 29.000 trabajadores, con el 70% de mujeres, ¿no? Esto es un poco lo que somos nosotros. Para esto, el tema de la economía circular para nosotros no es nuevo. Nuestras empresas llevan desde hace años trabajando por mejorar sus ratios de responsabilidad e impactar cada vez menos en el medio ambiente. No dejamos de invertir por ello pues en medios de transporte impulsados por combustibles alternativos al petróleo, eficiencia energética, logística inversa y gestión de residuos. Voy a mencionar algunas de las cosas que hacemos en estas líneas y que son importantes destacar. En primer lugar, nuestra estrategia de ubicación nos ha permitido, hemos logrado que el 80% de los consumidores acudan a hacer la compra a pie. Por lo tanto, los supermercados somos una contribución muy importante a la movilidad sostenible y a la reducción de emisiones en nuestro sector, ayudando de alguna forma, ayudando a dinamizar y a vertebrar el comercio local, ¿vale? En este sentido, el supermercado de proximidad es una fórmula elegida y preferida por los consumidores valencianos y españoles. A nivel logístico, me gustaría destacar la utilización de envases reutilizables en la distribución de mercancías, lo que llamamos nosotros el pool de envases reutilizables. También reciclamos el resto de envases que se devuelven a la plataforma logística para su reciclado, y el concepto de ecodiseño tiene un papel fundamental para que los envases y cajas de transporte encajen perfectamente. Adicionalmente, en cuanto a eficiencia energética y a nivel nacional, los datos de nuestra asociación nacional, que es ASEDAS, puedo decirles que en el año 2017 invertimos más de 500 millones de euros en el conjunto de empresas en sistemas, en la adaptación de tiendas y sistemas logísticos a sistemas más eficientes, reduciendo las huellas de carbono y las emisiones en un porcentaje muy elevado. Estos solamente son algunos de los ejemplos y algunos de los casos que el trabajo que nosotros venimos haciendo en este tiempo. En segundo lugar, me gustaría dar una visión general de los supermercados sobre la proposición de ley. Antes de entrar en algunos aspectos concretos que nos afectan muy directamente, me gustaría hacer un encuadre general, ¿vale? En primer lugar, decir, desde esta aportación o visión general, que estamos de acuerdo con el espíritu de la ley, alineada con la Ley 22/2011 de residuos y suelos contaminados, estamos de acuerdo en la necesidad de mejorar la gestión de residuos en la Comunidad Valenciana. En eso estamos de acuerdo. A partir de aquí, creemos que la propuesta actual de ley aporta una solución global que resta competitividad y genera inseguridad jurídica a las empresas, más allá del problema ambiental que pretende resolver.
Además, la propuesta de ley incumpliría los principios conocidos de unidad de mercado, de libre circulación de mercancías, de libertad de empresa y afectaría al modelo de negocio de nuestros supermercados, poniendo en riesgo nuestra competitividad, eficiencia y, por tanto, el mantenimiento del empleo. Observamos asimismo algunas medidas discriminatorias que fomentan la desigualdad entre regiones y la consiguiente pérdida de capacidad competitiva en las empresas. En cuanto a aportaciones generales respecto al contexto, al tiempo y a la forma en la que se enmarca la proposición de ley, me gustaría destacar dos cosas, ¿no? En primer lugar, que las iniciativas en materia de economía circular vienen dictadas desde la Unión Europea y buscan armonización y homogeneización entre los distintos países. En segundo lugar, que el cuidado del medio ambiente es una responsabilidad compartida. Por explicarme el poco tiempo que me queda ya dentro de las iniciativas de economía circular que vienen dictadas desde la Unión Europea, me gustaría indicar que, como saben, la Estrategia Española de Economía Circular se alinea con el Plan de Acción de la Comisión aprobado en diciembre de 2015, teniendo en cuenta las características españolas, y fija un marco nacional que permite tomar medidas para favorecer nuestra economía sea circular en el 2030. En ese sentido, uno de los objetivos es facilitar la coordinación y armonización de las actuaciones en materia de residuos con las administraciones públicas competentes. A tal efecto, lo lógico, el camino más lógico y útil sería desarrollar estas normas en consonancia, o nuestras normas, en consonancia con las transposiciones nacionales y las directivas europeas. El crecimiento desacompasado de en las diferentes autonomías de normativas diferenciadas, creemos y estamos convencidos de que resta competitividad a las empresas que han de actuar, como las nuestras, en diferentes comunidades autónomas. En cuanto a la responsabilidad compartida del cuidado del medio ambiente, bueno, pues simplemente indicar que desde nuestro punto de vista entendemos que la Generalitat seguirá las directrices de las directivas del paquete de economía circular que ha aprobado el Parlamento Europeo, y que el medio ambiente es una cuestión que ocupa a todos los agentes implicados, no solo a grupos políticos, y que las opciones de éxito pues se deben sustentar en un gran pacto, considerando la capacidad de implantar las medidas de los diferentes actores. Entro en la parte final con tres aspectos concretos de los supermercados, ¿no? En primer lugar, el tema del uso de las bolsas. Los supermercados valoran y comparten los objetivos de la Directiva Europea, que obliga a los Estados miembros a reducir el uso de bolsas de plástico de un solo uso por habitante y año. Estamos dispuestos a seguir reduciendo el uso de bolsas de un solo uso. De hecho, la distribución organizada nos adelantamos a la prohibición o al cobro de estas bolsas, y actualmente hemos reducido alrededor del 85% de las bolsas de plástico en el mercado. Desde los supermercados no compartimos el cambio de material de este tipo de envases como única solución. Entendemos que no está justificado medioambientalmente para este tipo de uso, ¿no? Aquellas bolsas que se utilizan para los productos de sección de frescos de los supermercados tienen una finalidad de transporte, pero sobre todo de higiene, que hay que tener en cuenta, y también deben de reciclarse, pero teniendo en cuenta varios condicionantes logísticos, de coste y de gestión. Sobre el SDR me gustaría decir tres cosas. Es una solución para una proporción reducida de envases, ya que el sistema gestiona únicamente alrededor del 10% de los envases domésticos. Es poco viable técnicamente por el modelo desarrollado desde los años 90 en los supermercados, espacio en los locales, logística, equipamientos. Nosotros tendríamos que recortar surtido para dedicarlo a las máquinas. Tenemos un espacio y un surtido muy ajustado, dado nuestra estrategia de implantación, y hablamos de ventas por valor de más de 100 millones de euros, lo cual, aparte de esto, es preocupante. El consumidor tendrá problemas para hacer una compra completa. Y que el SDR no es sustitutivo, sino que convivirá con el actual sistema de recogida selectiva. Por hacer un último apunte, si me permiten, en cuanto a la venta de granel, en cuanto a los envases de la venta de granel, solamente decir que los envases tienen una función de protección contra las contaminaciones. Nuestros supermercados actualmente están vendiendo producto a granel, pero no lo vemos como una única solución alternativa. Debemos de proteger la salud y la seguridad alimentaria, debemos de cumplir las normas sanitarias, y es necesario tener en cuenta pues las cualidades
que aportan los envases de plástico a la vida útil de los alimentos, al transporte, etcétera. Nosotros adoptamos medidas para evitar el sobreenvasado, para avanzar en ecodiseño y las posibilidades de reciclado y reutilización de los envases en aquellas utilidades donde sean viables sanitaria, medioambiental y económicamente. No me queda más tiempo, ¿no? ¿O sí me quedan? No. Ya me he pasado. Pues bueno, lo dejo aquí y porque tampoco quiero excederme más. Si me dejan... Moltes gràcies. Passem ara al torn d'intervenció dels grups parlamentaris. És el torn ara del il·lustre diputat Domingo Rojo. Sí, buenos días, presidente. Buenos días, señor Reig. Muchas gracias por su comparecencia y por la aclaración de algunos conceptos que ya pues vemos que tienen una cierta conflictividad, ¿no? Como era el tema del artículo 48, que afecta al tema de los supermercados, de la entrada en vigor en el año 2000, el 1 de julio del 2020, pues la eliminación de la venta a granel, o sea, la eliminación de aquellos productos que están envasados cuando hay productos alternativos en granel, lo cual nos parece que es afectar al gusto del consumidor, ¿no? Y el otro tema, que yo creo que también es importante, es el tema del artículo 49, que afecta al etiquetado y a la transparencia de los productos. Es decir, ya se ha hablado ayer de que puede afectar a lo que es la libre circulación de mercancías, a la unidad de mercado, a la ruptura de la unidad de mercado. Y bueno, era un poco que insistir en esa cuestión y cómo afecta el tema del SDR, e incluso también en este artículo 48 que habla en su apartado C de establecer en las propias dependencias o en los aledaños de las oficinas temporales de información dentro de los supermercados. Es decir, cuando todos tenemos en la cabeza determinadas cadenas que sus tiendas no son excesivamente grandes. Entonces, ¿cómo se puede articular eso de poner unas oficinas de información dentro del propio establecimiento, de algunas cadenas, que no todos son grandes superficies? Muchas gracias. Gràcies, senyor Rojo. Passem al torn d'intervenció del grup parlamentari Ciutadans. Muchas gracias, presidenta. Bienvenido, señor Reig. Muchísimas gracias por su intervención. Queda poco por preguntar, en primer lugar, porque usted ha explicado justamente lo que tiene incidencia en los supermercados, lo ha explicado muy bien, pero además es que conforme tienes compañeros que te preceden, pues normalmente te han hecho ya la pregunta. De todas maneras, y respecto a este artículo 48 al que ya nos hemos referido y a este punto C que llama mucho la atención, no lo voy a volver a leer porque usted lo tiene en mente y además lo acaban de leer. Yo me pregunto ya no solamente la reflexión que se ha hecho, no solamente del espacio, el poco espacio que pueden tener algún supermercado, que sean pequeños, sino si esa responsabilidad de divulgación, de economía circular, de oficinas temporales de información le corresponde justamente a los supermercados o quizá es más una responsabilidad de las instituciones. ¿Cuál sería su opinión? Y por otra parte, también, por continuar en la línea de lo que usted ha dicho, del envasado de los productos a granel, a mí se me ocurre, es muy visible, cuando vas a comprar a un supermercado piezas de fruta grandes, en numerosas ocasiones puedes comprarlas, la opción de comprar mitades, incluso cuartos, dependiendo del tamaño. Entonces, eso se va a prohibir al usuario, al cliente, que pueda comprar una pieza de fruta que a lo mejor no le cabe en casa o que es una sola persona. En fin, con esta prohibición, ¿cómo lo ve usted desde su punto de vista? Muchas gracias. Gràcies, senyora García. Passem ara al torn d'intervenció del grup parlamentari Podem. Bé, moltes gràcies, senyor Reig, per comparèixer avui així. I la meva pregunta seria la següent. Jo parlo amb moltíssima gent de tot tipus de sensibilitat i no he trobat encara una sola persona que entenga per què avui en dia estem en el sense sentit absolut en la utilització d'envasos, sobretot quan parlem de fruita i verdura fresca, que ara te trobes 2 mandarines
en una caixa de plàstic. M'agradaria saber la seva associació què pensa per a justificar aquesta situació de desbaratament absolut i d'utilització dels recursos naturals d'una forma tan injustificada, perquè quina millor protecció de la fruita que la pròpia pell, en el cas de la mandarina, per exemple, no? O veus una tomaca tallada per la meitat, de nou, en una caixa de plàstic. Sí, és de veres, això, sí. Hi ha una campanya que es diu Desnuda la fruta, a la qual vos convida a tots a veure les fotos que estan posant, perquè el sense sentit és ja absolut. Aleshores, quan vostè afirma que els supermercats tenen una consciència ambiental alta, m'agradaria que ho demostrés i respecte a altres pràctiques que estan duent a terme, és de veres que estan fent un molt bon ús dels recursos, i de fet tenen una forma de SDDR ja muntat quan els interessa. Per exemple, amb les caixes en les quals transporten carn, peix, fruita, etc. Totes aquestes caixes ens consta que alguns dels supermercats de la seva associació els recuperen, els reciclen ells mateixos i els reutilitzen després com a carta. Aleshores, què passa amb SDDR? Que quan interessa al seu supermercat sí que se pot imposar, però quan no interessa no. Vostè diu que l'SDDR, el problema principal és l'aplicació a nivell autonòmic, però és que la seva associació estatal està mostrant-se en desacord també a nivell estatal. Quan la llei de residus estatal, el sistema que defensava des del principi era eixe. Com a alternativa va néixer un SIC. Ara el paquet de mesures d'economia circular insta de nou a tornar a sistemes de devolució, depòsit i retorn perquè s'han demostrat molt més eficients no sols en la recuperació de recursos d'altíssim valor, precisament perquè aquests envasos dels quals vostè parlava, que són la menor quantitat, són els que més valor tenen i per això el que no es pot consentir és que estiguen barrejats amb altres tipus de fem i aleshores perdre valor. I la qüestió és que hi ha en altres països, com en Anglaterra, trobem Tesco i Iceland, que s'han mostrat deliberadament a favor de l'SDR, o fins i tot la Coca-Cola. Aleshores, per què els supermercats, ja no sols valencians, és que els espanyols estan encara oposant-se a l'SDR en Espanya? No serà que hi ha altres interessos que fan que siga més rentable? Per altra banda, aquesta proposició de llei, com vostè ha pogut llegir, va molt més enllà de l'SDR. Té altres mesures, com és la creació de l'Agència Valenciana de Residus. M'agradaria saber què opinen vostès respecte a la creació d'una agència com aquesta, que seria interadministrativa, sobretot anaria a ajudar als supermercats, però que també ajudaria a tindre més claretat a l'hora de saber quins tipus de residus es produeixen, com, quan i, sobretot, qui està gestionant-los, de quina manera. I voldria saber si vostès, com a supermercats, troben que aquesta agència podria jugar també un paper a l'hora de millorar l'eficiència en el seu treball respecte a la recollida de residus. Moltes gràcies. Gràcies, senyora Gascó. Passem ara al torn d'intervenció del grup parlamentari Compromís. Moltes gràcies, senyora presidenta. Moltes gràcies per la seva exposició. No són arguments que ens resulten estranys, perquè han hagut altres representants d'altres associacions que han també han destacat un poc les motivacions o els peros que li veuen vostès a aquest test legal, però en aquest sentit nosaltres els que els demanem no només és que se queden en el pero, sinó que ens ajuden a veure de quina manera se pot capgirar aquest pero cap a una col·laboració diguem fructífera, perquè quan tenim a 320.000 persones participant en campanyes d'associacions ecologistes per a que se facin rànquings de supermercats per a veure quin supermercat redueix millor el plàstic o està fent una millor política de gestió de plàstics, quan la pròpia política d'envasos que s'està portant a terme genera desperdici alimentari, perquè o arribem al contrasentit d'envasos individuals o tenim envasos que al final el pack que tenen te porten a
pues comprarte peres de més o comprarte pomes de més i al final és generar desperdici alimentari, cosa que no beneficia per a res ni a la gestió de residus ni a una gestió eficient del propi menjar. Quan existeix la conscienciació i la ciutadania i la clientela percep que això deu de ser regulat d'alguna manera, el que necessitem els polítics és un poc l'assessorament per a poder avançar i poder, tindre regles de xoc per a tots que, responguen a aquesta sensibilitat de la mateixa manera que vostès com a clients busquen respondre a aquesta sensibilitat. La desigualtat entre regions, Balears s'ha regulat, Navarra ha regulat, Catalunya ha regulat, Euskadi ha regulat. La desigualtat entre regions existeix en aquest moment i no és tal perquè al final s'està regulant més o menys en el mateix criteri en totes les comunitats autònomes. I el que s'ha de dir és que no pots esperar a la legislació estatal perquè, per exemple, així en el País Valencià la llei de residus, la primera llei de residus se va publicar en l'any 2000, després de les directives europees de l'any 98, i la llei estatal arriba en l'any 2011. Per tant, si haurem esperat a la llei estatal, haurem estat pràcticament 11 anys sense tindre regulació a nivell de gestió de residus, quan la competència és autonòmica, no és estatal. Per tant, entenem que sí que s'ha de tindre certa harmonia, però no podem tindre la legislació estatal com una manera de no legislar així en la Comunitat Valenciana. I en aquest sentit sí que li demanaríem també la col·laboració al respecte. En quant a l'SDR, per exemple, Portugal l'acaba d'adoptar efectivament com un sistema complementari, però és que aquests envasos que se queden sense recollir són envasos que no són reciclables i són envasos en els quals la distribució i el sector dels supermercats juga un gran paper en la seva dispersió. Per tant, entenem que també tenen que participar dintre de lo que seria intentar reciclar-los o intentar que aquests envasos es recircularen o es reutilitzaren. Sí que ens agradaria que en la seva segona part ens indicara quines són les polítiques que hauríem de reflectir en un text legal per a que vostès pogueren avançar en aquest sentit, perquè, per exemple, en el tema de les bolses, el que porta la llei és el que s'ha legislat a nivell estatal, no porta una altra cosa més. I en el tema de les bolses, per exemple, en altres països el que s'ha optat directament és de tindre bolses compostables, no tindre ningun tipus de bolsa que no sigui compostable. Això fa que des dels bolses dels mercats fins als que estan en la fruta dels supermercats totes siguin orgàniques. Per tant, això pot ser una eixida que siga un poc acceptable pel sector i que puguem transposar-la a la llei. Però en aquest sentit sí que els demanaríem que no se queden només en el però, sinó que col·laboren efectivament en aquestes mesures vagin endavant. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora García. Passem ara al torn d'intervenció del Grup Parlamentari Social. Gracias, presidenta. Bienvenido, señor Rey. Pues la verdad que escuchándole a nosotros, concretamente al Partido Socialista, nos deja muy preocupados, ¿no? Porque ustedes son el comercio cercano y son los que están todos los días con la gente, ¿no? Y son el altavoz. Si ustedes no están tranquilos y satisfechos, probablemente esta medida o cualquier otra medida no va a tener éxito. No sé si me entienden, no tiene éxito porque diariamente se demostrarían su frustración delante de la gente a la que tratamos de beneficiar. Con lo cual, pues realmente me ha dejado bastante preocupado, porque como dicen en un eslogan famoso, ir pana es tontería, ¿entiende? Entonces, yo creo que es verdad que si no consensuamos medidas con ustedes y con otros sectores, pues, como les digo, poco podemos avanzar y solamente vamos a obtener frustraciones. Yo he visto en usted muchas inconvenientes o insatisfacciones, como es el tema del SDR, como es el tema del granel, la bolsa de plástico, la unidad de mercado, la competitividad. Yo estoy seguro que ustedes son los principales interesados en que estas normas de economía circular pues avancen y seguirlas, y solamente yo creo que hay que, pues realmente todos ustedes son los agentes importantes sociales,
todos somos nosotros los políticos, la ciudadanía, y realmente todo esto pues debemos de estar todos implicados y asumir cada uno la frustración que nos corresponda en esa negociación para que esto avance con el objetivo de cumplir las directivas europeas. Pensamos que está cerca también la transposición de las directivas a nivel nacional y quizá pues tengamos que centrarnos solamente en este momento en algún aspecto de la ley, ¿no?, que mejore la gestión de los residuos, como por ejemplo el PIR, que está ahora en este momento ya en exposición, o insisto nuevamente, lo he dicho ya anteriormente, en reestructurar lo que es Baersa, que es una empresa pública valenciana y que se dedica también al tema de los residuos. Hay una cuestión que usted ha comentado sobre el tema de ecodiseño y no sé en qué medida ustedes pueden influir en este tema. Y nada, esto era lo que le quería comentar. Gracias. Gràcies, senyor Pineda. Passem ara al torn d'intervenció del grup parlamentari popular. Gracias, señora presidenta. Gracias, señor Reich. Bueno, en principio apuntar que no tiene que pedir disculpas, ni mucho menos por dirigirse a nosotros en castellano. Solo faltaba. Puede dirigirse a nosotros en castellano o en valenciano, como bien guste. Por lo menos de momento. En la Comunidad Valenciana, por lo menos de momento. Por otro lado, decirle que compartimos al 100% toda su exposición. Es lo que hemos ido defendiendo durante toda la legislatura, que se ha intentado implantar o imponer, o llámenlo como quieran, el SDDR. Consideramos que esta ley es más ley SDDR que de prevención de residuos y fomento de economía circular, y por eso tampoco lo apoyamos. Ayer mismo decían, bueno, es que se han olvidado de los residuos industriales, bueno, es que se han olvidado de las competencias locales, bueno, es que se han olvidado de tantas cosas que claro, y pone tantas cosas que no se corresponden con la realidad, que no, es imposible que esta ley salga adelante. Incluso, no ya de aprobarla, porque del Consell pues ya nos esperamos cualquier cosa, sino de que luego se pueda aplicar. Vamos a ser realistas, es que esta ley no se puede aplicar. Y partiendo de eso, pues, los minutos que me quedan, expongo a usted lo que considere, porque es mucho más interesante. Gracias. Moltes gràcies, senyora Díaz. Bé, compta ara vostè amb 4 minuts per a contestar a tots els compareixents. Molt bé. Bueno, pues ens centraré en dos aspectes que trobo que son más importantes. En primer lugar, me gustaría decir que yo en ningún momento he mencionado el tema pues que el sistema SDDR no se puede aplicar a nivel autonómico y mi asociación nacional. Yo lo que he dicho en torno al SDDR es que va directamente contra nuestro modelo de negocio y que es poco viable o no existe proporcionalidad entre el coste y el resultado del sistema. Ataca una proporción baja de envases, por debajo del 10%, no ayuda a resolver el problema global y al mismo tiempo introduce una gran dificultad dentro de nuestro modelo de negocio, que está basado en un espacio muy concentrado, con un surtido. Fíjense ustedes, nuestros supermercados han conseguido tener en un espacio en torno a 1.000 metros o menos de 1.000 metros cuadrados alrededor de 10.000 referencias. Esto se ha conseguido optimizando cada metro cuadrado del espacio que tenemos disponible. En cambio, el pool de envases, los envases reutilizables, sí que existe una proporcionalidad entre coste y resultado. Es decir, de hecho, no es un SDDR, porque estos envases, todas las cajas en las que se ponen los supermercados, luego vuelven a la plataforma logística y no se reciclan, se reutilizan. Y evidentemente el SDR lo que hace es poner el sistema de reciclado, ¿vale? Por lo tanto, al igual que se hace en otro tipo de envases, pero es diferente, ¿vale? Es exactamente, es muy diferente. En cuanto a las medidas que nosotros evidentemente, recortar el surtido en este escenario, en un modelo que es elegido por más del 80% de los consumidores, que es de proximidad, pues creemos que hay que tenerlo muy en cuenta, ¿no? Dicho esto, me gustaría mencionar que, bueno, pues en cuanto a
al tema del artículo 48, ¿no? que han hecho una gran referencia y que estoy completamente de acuerdo con las exposiciones pues del señor de Ciudadanos y el Partido Socialista. Me parecen que estamos completamente de acuerdo con lo que ustedes han puesto encima de la mesa. Pero antes de entrar en esto, decir que ¿qué medidas? Es decir, no estemos siempre en el no o en el pero. Completamente de acuerdo. Es lo que hemos intentado hacer durante un año y lo que creo que hemos conseguido en un grupo de trabajo a través de nuestra patronal autonómica durante aproximadamente un año con la Dirección General de Medio Ambiente y Cambio Climático y poniendo encima de la mesa a la Consellería un plan de mejora del actual sistema de gestión de residuos y de envases. Eso está encima de la mesa, está planteado y lo hemos trabajado en conjunto. Por lo tanto, no nos hemos limitado a decir que no. Hemos puesto soluciones, ¿vale? Y finalmente, en cuanto al artículo 48, bueno, pues sí. Realmente, cuando hablamos del tema del granel, cuando pretendemos regular la venta de aquellos productos susceptibles de poder venderse a granel, hay que decir que para tomar este tipo de medidas, en primer lugar, se debe de contar con la aprobación de la Agencia Estatal de Seguridad Alimentaria. Al igual que para permitir que los clientes traigan de casa sus propias bolsas, sus tuppers para la compra de granel, sino de quién es la responsabilidad de si hay algún producto que se contamina o sale. Es decir, aquí hay una serie de cuestiones que hay que resolver y que la Agencia Española de Seguridad Alimentaria tendrá que manifestarse, ¿no? No nos negamos al granel, tenemos granel. Pero también el envase se adapta a un determinado tipo de consumidores, garantiza la libertad de elección y asegura que muchos alimentos que conserven sus características organolépticas y su conservación. Muchos envases también ayudan a esto, y aparte del transporte. Y finalmente, con el punto de las oficinas aledañas, bien, en este punto no sabemos muy bien qué dice, no soy capaz de valorar esa concreción. Se pretende de alguna forma, parece ser, convertir a los establecimientos comerciales en puntos limpios, o de formación o de información al consumidor. En definitiva, o en resumen, yo aquí diría simplemente decir que no creemos que un establecimiento dedicado a la venta de alimentos sea el lugar idóneo para este tipo de prácticas, como pueden comprender. Nada más. Muchas gracias. Bé, moltes gràcies, senyor Reig. Fem ara un recés de mig minut per fer el canvi de compareixença.